66 places repartides en 28 habitacions dobles i 10 d'individuals. Les obres de remodelació de la residència de gent gran Francesc Layret a l'edifici modernista de la Casa de la Lactància ja han finalitzat. Només falta moblar-la perquè els ancians que ara estan a la residència al Molí de Nou Barris hi puguin tornar. Les obres s'han fet per ampliar i adequar l'immoble a la normativa vigent i garantir així un servei de qualitat als usuaris residents. Entre les millores concretes que s'hi han fet, s'ha instal·lat un ascensor hidràulic per assegurar l'accessibilitat a la planta baixa i al soterrani, una segona escala per garantir l'evacuació en cas d'incendi i el menjador a la planta noble, un espai més agradable per la llum que entra pels finestrals de la façana. També s'han augmentat el nombre de places de 63 a 66 i s'hi han afegit 2 plantes més. Tot i que no és una competència pròpia municipal, però sí que aquesta és un dels esforços que posem davant d'una urgència creixent a la nostra ciutat de Barcelona, donat que som el territori amb una cobertura més baixa també de places residencials per gent gran i una demografia que cada vegada ens reclama més aquests serveis. Sobretot reclamar a la Generalitat que compleixi amb el conveni previst d'equipaments que acabava enguany i que tot just no s'ha complert ni la meitat de les residències que estaven previstes. Amb aquest edifici remodelat, l'Ajuntament disposa de 8 equipaments públics per a gent gran, 4 residències en les que hi viuen ancians de forma temporal o permanent, que tenen en total 298 places, 2 centres diürns de 78 places i 2 apartaments tutelats de 71 places. En total, les obres per adequar la residència Francesc Layret han costat més de 4 milions d'euros i per moblar l'edifici se n'invertiran 600.000 més.